Avui, Dones amb Iniciativa, participem en l'acte que organitza Iniciativa per Catalunya Verds d'aquí a Esplugues de Llobregat a les vigílies del 8 de març per commemorar el Dia Internacional de les Dones. Avui volem centrar el focus en la violència masclista, però no només, també en la campanya que estem impulsant des de Dones amb Iniciativa, que vol posar de relleu i visibilitzar el que ha significat les polítiques d'austeritat sobre els drets de les dones. Amb aquesta campanya que porta per títol La vostra austeritat és la nostra desigualtat, el que volem és visibilitzar l'impacte que les polítiques d'austeritat amb les retallades que han protagonitzat els governs de l'austeritat han tingut en l'impacte sobre la vida de les dones. I això és tant a nivell de serveis de benestar com les retallades que hem patit en les escoles bressol, en les beques menjador, en la llei de la dependència, en tota la cura, tots els recursos destinats a l'atenció de la cura i la precarietat, per una altra banda, del mercat laboral amb la devaluació dels salaris, com aquestes polítiques han afavorit la creació de desigualtats i com, a més, han impactat de manera doble a la vida de les dones. És a dir, les dones respecte a la situació de desigualtat estan situades com a treballadores de segona classe, no? Doncs elles rebem els impactes amb més crueltat. Per exemple, la bretxa salarial continua sent una de les conseqüències més negatives i, a més, en aquests anys de crisi, en aquests 8 anys de crisi i de mala gestió d'aquesta situació econòmica, doncs ha implicat que la bretxa salarial augmenti 8 punts per sobre del que teníem amb les dades del 2008. És a dir, que encara avui les dones necessiten, han de treballar 79 dies de manera gratuïta i això implica una diferència salarial que va d'entre els 6.000 als 9.000 euros de diferència respecte al salari del mateix lloc de treball que ocupa un home. I això s'està produint a Catalunya d'una manera més greujada que a la resta de l'Estat. La bretxa a Catalunya és del 24,8%, mentre l'Estat és del 24%, que també és un dels indicadors més greus de la Unió Europea. La crisi el que ha fet és afavorir la desigualtat i veiem com el sistema capitalista, quan entra en xoc, necessita, a més, d'un impuls de tota una onada i una estratègia conservadora en valors per fer retrocedir en drets i en igualtat. Per tant, quan aquesta onada conservadora també imposa un model social, aquí les que surten perdent són les dones, no? Perquè sempre les exclusions i les desigualtats recauen sobre elles. És a dir, el mercat laboral, avui veiem com hi ha més atur, com hi ha més segregació en els llocs i en els sectors d'ocupació i com tota la devaluació salarial afecta doblement, no?, a les dones. Sí, doncs davant del 8 de març el que faré jo és una mica parlar del tema de violència, que és en el que em dedico, una mica del context de la violència, de les diferents formes de violència, dels contextos on es produeix violència, i sobretot posaré incís en la meva experiència personal treballant amb dones víctimes de violència i amb la necessitat de polítiques adreçades a la recuperació, a l'atenció i al suport a l'acompanyament i al suport a aquestes dones, no? Sobretot a polítiques locals, que és l'àmbit on les dones acudeixen en primer lloc quan es troben en una situació de violència a casa seva. Doncs com he dit, sobretot a nivell local, crear els recursos de proximitat per a les dones que pateixen aquest tipus de violència, on puguin acudir, sentir-se acompanyades i amb el suport necessari per iniciar un procés de recuperació lluny de la relació de violència, i per una altra banda, a nivell més macro, el que demanem des d'Iniciativa són canvis en la llei, perquè pensem que hi ha moltes deficiències, sobretot a nivell legal, a nivell dels jutjats, coses que cal millorar i posar més recursos perquè les dones se sentin més protegides, més acompanyades a l'hora quan decideixen posar la denúncia i iniciar tot el procés d'allunyar-se de la violència. Evidentment hi ha molta més gent sensibilitzada i s'ha fet més visible el tema de la violència. No, ja fa uns anys que el tema de la violència, sobretot en l'àmbit familiar, en l'àmbit domèstic, va passar de ser una qüestió privada a ser una qüestió pública.
hi ha molta més sensibilització, no? El que cal encara és molt més recursos i que tota la societat en el conjunt es sensibilitzi amb aquest tema, no? Perquè encara hi ha moltes vegades por o reticències a denunciar quan coneixes un cas d'aquest o acompanyar les dones que pateixen aquesta situació. No? Crec que la societat en general hem de sensibilitzar-nos més en aquest tema.